La Diputació de Barcelona, l'Oficina de Prevenció d'Incendis, explicar aquí a Tallà, fer el resum de la primera part de la campanya d'incendis, quin ha sigut el resultat de la prevenció, també de les hectàrees cremades, i justament ho hem fet aquí a Tallà, que és un gran exemple de com les actuacions de la Diputació, amb les actuacions de la Generalitat de Catalunya, de l'Ajuntament i de les ADFs, doncs són capaces de crear aquests cordons de seguretat que impedeixin que els incendis avancin i puguin arribar a ser molt destructius. El que hem fet durant aquest 2017 és hem informat aproximadament unes 33.000 persones, per tant 33.000 persones que els hi hem dit quines són les actuacions de risc o no in situ en el bosc. Això és una xifra similar a la del 2016. Hem rebaixat molt, hem fet molta dissuasió de conductes de risc. El fet de que hi hagi hagut aquests grans incendis a Portugal ha conscienciat molta la gent i ha baixat més d'un 40% aquestes conductes de risc, això és una gran notícia. I després el nombre d'hectàrees i el nombre d'incendis lamentablement han augmentat bastant, de 103 al 2016 a 129. El nombre d'hectàrees també ha passat de 100 i escaig a 300 i escaig hectàrees. Les condicions del 2017 no són les mateixes que les del 2016, portem una sequera molt prolongada, amb molts dies de molta calor i d'una humitat molt baixa, i això fa que cada cop hi hagi... que els ingredients perquè pugui haver-hi un incendi són molt grans. També hem vingut aquí a Tallà perquè, com veieu, allà al fons tenim l'incendi, la part cremada, però tot al voltant són boscos. Fa 100 anys aquí no hi havia ni un sol arbre, eren tot vinyes i feixes conreuades. El que ens indica això és que el creixement sense control, sense prevenció, sense sobretot planificació del bosc, és un risc enorme. No tenim prou recursos per poder fer una extinció amb una continuïtat boscosa massa gran. Per tant, la feina de prevenció, la feina de preparació d'estructures, camins i punts d'aigua, però sobretot canviar aquesta dinàmica econòmica d'aquesta part tan gran del territori, que ara són boscos no gestionats, convertir-los en terres fèrtils i en activitat econòmica, serà el punt que arrodonirà doncs, la prevenció i l'extinció dels incendis. Ja es va donar el cas de que havíem treballat amb tots els programes que estem portant a terme des de l'oficina, tant el que és el manteniment de les infraestructures territorials, és a dir, els camins, la xarxa de manteniment de camins i els punts d'aigua que es van fer servir en l'extinció, com és el cas del dipòsit principal que allà dalt a la carena, i també es va treballar al voltant dels nuclis de les urbanitzacions, en el que són les franges de baixa combustibilitat. I també es va donar el cas de que aquí a Tellà hi ha una afectació molt important d'un escarabat que es diu Tomicus i que afecta sobretot a les pinedes de pi pinyoner. Llavors, des de l'oficina també havíem treballat en 4 finques justament al voltant de l'incendi i tallant tot el que eren els arbres afectats, els arbres morts o moribuns, i baixant la densitat d'arbres per tal de que, doncs de combatre la plaga. Tot això va fer que, tot i ser un incendi de 14 hectàrees, doncs els equips d'extinció doncs poguessin treballar molt bé i molt còmodes perquè doncs tenien totes les infraestructures preparades. És a dir, la feina principal que tenim des de l'oficina, en col·laboració sobretot amb les ADFs i amb les associacions de propietaris forestals, és preparar el territori, ajudar els ajuntaments a preparar el territori per tal de que quan hi ha un incendi els equips d'extinció ho tinguin el més fàcil possible. Está rechando.